Seran històries de contar, seran històries. Bueno, pues hoy estamos en Altafulla celebrando la Feria de Productos de Proximidad de Camp Tarragona, que es una forma fantástica de poner en valor la apuesta que hace Capravo por la proximidad, por el crecimiento económico del territorio. La falta de subministraments, el preu de l'energia, els carburants. És evident que el producte de proximitat té més importància i en aquest aspecte Capravo fa més de 20 anys que ha apostat i una de les maneres de demostrar-lo és la fira que avui estem realitzant amb productes de proximitat catalans. Aquesta fira de proximitat de Capravo hem portat aquest cava brut natur i després també hem portat un rosat, un cava brut, rosat trepat pàl·lid. A veure què us sembla. Tomàquets, cogombres, tot això són hortalisses que produïm nosaltres aquí a Altafulla. Tot el que vegis aquí ho podràs trobar aquí dintre a la botiga Capravo. Consumim producte fresc, que això sempre té un valor nutricional molt més gran. La petjada de carboni és molt menor que qualsevol producte que vingui de fora. Millorem l'economia local perquè fem que els nostres pobles i ciutats siguin molt més vius perquè tenim una població resident molt més important. Les arbequines, la manzanilla, la gazpacha y les dos negres. Todo lo que tengo aquí, lógicamente, estamos en la feria de proximidad, está todo dentro de Capravo. Todos los productos que tengo aquí están todos dentro de Capravo. Capravo està fent una gran feina ensenyant els productes locals i de la zona més a prop. Això donem valor a aquests productes i donem valor al territori i la gent que gestiona aquest territori. Fent aquestes fires per mostrar, perquè els consumidors puguin conèixer tota la producció que tenim a les comarques de Catalunya i a més poden trobar a dins de la botiga tots aquells productes que han tastat a fora. Nosaltres som una empresa familiar d'aquí de Santa Oliva. Nosaltres fem pizza fresca i ara fa uns anys vam començar a fer plats precuinats. Són d'aquí, de la província de Tarragona, i les venem aquí al Capravo. Sé que si t'agraden les pots anar a comprar aquí dintre. Molt bones. Si ens preguntem, serveix d'algú de consumir productes de proximitat? Doncs sí, perquè si consumim producte de proximitat, la gent pot cuidar el camp i no hi ha tants incendis. I la botifarra, que veieu que està així com a rovellet i això, és perquè no porta ni conservants, ni colorants, ni res.